Hi ha frases que no cal que siguin certes per ser eternes. Una d'elles diu: Español es el que no puede ser otra cosa. Ah, quina meravella de condemna disfressada d'identitat. L'autor diuen que fou Cànoves del Castillo, però no, estimats oients, va ser Galdós qui li va posar les paraules a la boca. Una ficció que va acabar definint una realitat, com tota gran mentida. Perquè què diu realment aquesta sentència? Que l'espanyolitat no és una elecció, és una absència, un buit que es defensa a cops de bandera, perquè sense bandera no quedaria res. Fixeu-vos-hi, qui més crida una sola Espanya és sovint qui més por té de mirar-se al mirall, no pas per veure-hi un altre, sinó per no veure-hi ningú. I així, qualsevol que gosi ser diferent, català, basc, gallec, es converteix en enemic natural, una amenaça a neutralitzar, un record viu que el relat és feble, que la unitat no és més que una cicatriu mal tancada. Segles d'imposicions, d'assimilacions forçades d'un estat que mai ha sabut estimar la seva diversitat. I encara avui, quan puja la llum o el pa, el bri ritual es repeteix. Parlem dels catalans, parlem dels bascos, parlem dels gallecs. Sempre hi ha d'haver un culpable a mida. No és odi, no, és por. Por de no ser ningú sense l'enemic. Por de no existir si algú no et mira. Potser això és l'espanyolitat, un eco que necessita paret per sentir-se viu. Perquè si no podeu ser una altra cosa, potser és que mai no vau ser res més.